L'espai d'art Pere Pruna del Museu de Montserrat acull fins al proper 11 de juny una mirada retrospectiva a l'obra de l'escultora vegenca Elisa Arimany. Sota el títol La força d'una idea, l'exposició mostra una vintena d'obres de la col·lecció personal d'Arimany, que plasmen l'essència del seu treball escultòric representada en algunes obres de la sèrie Expressions i Catedrals. La força d'una idea és el títol d'una obra d'Elisa Arimany, exposada als Jardins Sòcrates Park de Nova York. A Francesc Miralles li va semblar que el títol no podia ser més adequat per l'exposició que ha comissariat amb l'objectiu de donar una visió global de l'obra d'Arimany. Tota la seva obra, d'una manera o d'una altra, ha anat a l'entorn d'una idea, que és aquesta idea de que a la societat es necessiten uns suports, i que hi ha unes forces que també t'aclaparen, diguéssim, no? I que gairebé et destrueixen. I aquesta és la idea bàsica de tota la seva obra. Llavors, totes les peces que podem veure aquí de la sèrie Pressions, resulta que la ceràmica està pressionada per aquestes estructures metàl·liques. Sempre hi ha aquesta idea de que per una part estem encaixonats i per l'altra que necessitem uns suports per poder tirar endavant. Es tracta fonamentalment d'una obra abstracta i es caracteritza per la recerca constant d'un humanisme profund que interpel·la els grans interrogants de l'home a partir de formes geomètriques carregades de simbolisme. D'aquesta manera, Arimany combina la rotunditat de la pedra amb la fredor del ferro i la textura delicada de la ceràmica. Arimany no va crear mai un llegatge com Picasso, Dalí o Miró, sinó que ha agafat una idea i la desenvolupa a partir de diferents plantejaments i diferents materials. Aquesta exposició de Montserrat és, diguéssim, donar una gran pinzellada a la seva gran obra, de dir, aquí hi ha dues sèries, la sèrie de Pressions i la sèrie de Catedrals, que són enormement significatives de la seu, del seu pensament i del seu treball, de la seva manera de fer, que amb una encara pesa molt la ceràmica, a la sèrie Catedrals, que són peces més petites, però que en el fons l'Elisa Arimany, les peces que realitza, les realitza totes quasi com pensant en gran. Vull dir, podrien, per dir-ho d'una manera, podrien pensar-se que ha fet unes maquetes per unes grans obres. Totes aquestes obres de la sèrie Catedrals es podrien realitzar a tamany gran i serien fantàstiques. De formació autodidacta, Elisa Arimany va començar la seva carrera artística com a ceramista, però ben aviat va incorporar altres materials com la pedra, el ferro i el paper. Arimany combina l'escultura de format petit i mitjà amb peces monumentals a l'espai públic, com places o murals de rajola. De fet, les seves creacions són presents a ciutats i museus a nivell internacional, amb exposicions a diferents ciutats d'Europa i als Estats Units, on té nombroses escultures públiques com el Museu d'Art de Miami.